Un bolet que no és només una cosa que anem a cuir al camp i ens la mengem, sinó que té una funció que complir la natura. Clar, a vegades les persones feien coses sense saber quines repercussions tindran, i amb el tema dels fongs i bolets sempre hi ha moltes repercussions. En aquest cas, era un temps que hi havia un cactus i la turba era comprada, o la terra comprada d'una floristeria que segurament estava feta en un país tropical amb residus. Què passa? Que amb els residus aquests bé es fructificarà. Evidentment sempre ho té més fàcil a la tardor, però és purament per un tema climàtic, és a dir, la tardor quan acaba l'estiu sempre venen les tormentes per les diferències de temperatura i el fong, que està davall terra, com veurem ara que és un fong, quan se li estava eixugant la terra i en condicions extremes, ell se sent que morirà i fa una fructificació forta per intentar captar humitat de l'ambient. I és aquí quan nosaltres podem trobar més bolets, quan ja ha plogut molt, però que també hi ha un període que allò... Els bolets són els fruits que produeixen el fong. El fong és una xarxa que hi ha davant la terra. Ell tira espores amb la funció de reproduir-se. Hi ha que viuen damunt terra, damunt llenya. Transformen la matèria orgànica morta, com la fuaca, les branques, els excrements de bestiar, en nutrients per a les plantes. El tronc d'aquí és una palmera, era una palmera. I quan la palmera va morir, que era morta, van començar a fructificar gírgoles. El fong se volia menjar la palmera. Vull dir, és així, ni més ni menys. Aquesta és una foto real, no està trucada, no? Aquesta taula, que si vols veure, és un aglomerat de llenya, i quan es van donar les condicions d'humitat, va reproduir el fong i com veus va aixecar el que hi havia, el recobriment que hi ha damunt l'aglomerat. Això també ho hem vist en carreteres, que ara tinc una foto aquí, com una flota de xampinyons va aixecar l'asfalt per sortir. Al Japó, sobretot als països asiàtics, es cultiva amb molta quantitat perquè d'ells es fan extractes per medicaments anticancerígens. Un cas típic de micorriza o simbiosi. El fong està davall terra, s'associa amb les arrels d'espí. L'espí li proporciona nutrients en el fong i ell fructifica i a canvi el fong recueix humitat de l'ambient i la dona a l'espí. Si hi ha un pinar vell, difícilment hi haurà molts bolets esclatassants perquè tot el procés vital aquest ja ha passat i l'espí ja ha fet la seva vida. Els paràsits maten el host. Aquí hi ha un paràsit que està damunt un arbre que segurament està debilitat o acabarà morint per culpa dels paràsits. Això és un bolet que es diu Cordyceps militaris, és a dir, la processionària d'espí normalment posa els ous davall terra i el fong aquest parasita el que és la crisàlide i surt de dins. Clar, això podria arribar a ser un remei natural contra la processionària d'espí. Com a lengua assassino. Ho dic en castellà perquè a Nord-Amèrica hi veu un cas d'extensions molt grans de moltes hectàrees de boscos que es morien i era tot arrel del fong. Hi ha els fongs causants de les fermentacions industrials, la producció d'antibiòtics, penicil·lina, la producció de pa, quan es fa vi, cervesa, se li posa fong, iogurt. Els bolets més cultivats actualment són el shiitake, les gírgoles i els xampinyons. El cultiu dels bolets es basa en recrear el miceli que hem vist antes que de forma natural es fa davall terra, s'intenta reproduir damunt un substrat. Quan tots els micelis colonitzat tota la vela, li fan forats i es posa fructificant, com si fos el procés natural però intensificat. Sabeu que avui en dia se gasta molta energia en produir materials que a més no són biodegradables. I ells se'ls va ocorrir emprar els fongs, el miceli,
per fer materials biodegradables i a més tingués un consum d'energia pràcticament zero. I que quan es fong que ha colonitzat tot el sequet per fer el cultiu, allò ja fa una consistència forta. I ells van dir, bueno, doncs ho aplicarem a fer materials. I se van inventar el que es diu micofoam i micoboard. Ells van agafar residus d'agricultura, van crear el substrat i van ficar el fong, però en vez de posar-ho dins una bossa, li van donar una forma, per exemple, d'un mòdul, com podeu veure aquí, que hi ha aquesta botella d'aquí. El fong colonitza tot el que és el mòdul i quan està tot colonitzat, que és quan, si faguessis cultiu, començaria a treure bolets, agafen, el posen a alta temperatura per matar el fong i vas a eliminar l'aigua. Què passa? Que ens queda un material consistent, fort, biodegradable. El micoboard seria el mateix, però això és experimental, aplicat a un aïllament, o sigui, una paret de fusta amb un aïllament intern que estaria fet de micofoam, o sigui, de fong i residus. Per què ens surten els rotllos? Com han dit antes, el fong està davall terra. I en el cas de, per exemple, un esclat-de-sang, que s'associa al pi, les rels del pi van creixent de forma radial. Consumir cap bolet que no coneixem amb certesa, per molt que ens sembli que tinguem un llibre que el tinguem escoltat, això no ho farem. No seguir determinats consells populars que diu que si un bolet és dolç, molt per menjar, no són cert, perquè, per exemple, la farinera borda, que és mortal, té un gust dolç i afruitat. Es tenia de consumir exemplars vells, perquè normalment els que són vells alteren les seves propietats i poden ser inclús indigestos. Evitar bolets de tipus de peus de rata o bolets de llebre si no estan ben cuits. Consumir grans quantitats de bolets per un sol menjar, poden ser indigestos. Us deien que si qualsevol troba, us avisi, perquè a tot el món només hi ha aquestes citacions. A Itàlia, que és quan es va descriure l'espècie, a Girona, a Mallorca i a Menorca el 2011. Jo sempre dic que els bolets tots són bons. En davallada que si són tòxics, comestibles, perquè sempre hem de saber que són bons pel medi. 60 espècies són tòxiques i entre 5 d'elles poden causar la mort. I a Menorca vaig a tenir. La cama seca és una espècie molt termòfila o primerenca i si plou quan fa calor, com enguany, que va començar a ploure al setembre, i l'octubre va fer bastanta calor i va fer que sortiguessin bastantes cames. Una gírgola canyafèl·lera, això és un bolet que inicialment parasita la canyafèl·lera i quan la canyafèl·lera se mor, després se la intenta menjar. La gírgola de poll, Abrasiva egerita, surt sempre a troncs de polls, i altres arbres similars. Carlet o vermell, Hygrophorus russula, que és un bolet d'osinar i introduirem un concepte, ara que no l'hem dit encara, terreny silícic. L'esclat-de-sang, suposo que tothom el coneix per aquí, i a Menorca aquí n'hem posat 3, però hi ha 5 varietats diferents. Fredolic, com el seu nom indica, popular ve fred. Si un poble té molt de noms per dir populars, per anomenar bolets, vol dir que té més tradició micòfila. Menorca és més esclatangòfila. Sí, exacte. Xampinyó, això és un xampinyó silvestre, a Menorca és bastant comú que hi ha xampinyons, n'hi ha de molt de tipus, amb el capell blanc, amb el capell marró, n'hi ha qui tornen vermell, n'hi ha qui tornen gros. La llengua de bou també és un bolet bastant típic en els boscos, i sobretot el mes de desembre, conjuntament amb els fredolics. Aquí tampoc hi ha tradició d'anar a cercar bolets a la primavera, llevat dels altres que estan un poc tocats del bolet, però capell de senyor, un bolet molt espectacular. La llanega, que cada vegada hi ha més gent que la presa a distingir i la cerquen, surt a pins, com podeu veure, s'ha evitat seu espí, i fa aquest moc aquí damunt que quan se'l toqueu amb els dits queda com aferrat, que és com un moc. I té una forma d'esclat-de-sang, vull dir, em sembla que és un esclat-de-sang esblanqueït.
És comestible, se menja. Tot el que veiem fins ara són bolets comestibles. La lleterola, les taques acenites, i la cogoma roja o la cua de cavall, o l'anita rubescens, és un altre bolet docinat que ara en aquest desembre surt bastant, és molt polit, molt guapo de veure. La pentinella és un bolet que sí que ja he vist que ja el coneix més gent a Menorca. És un grup de... Com que és un grup de les amanites, en tenen molt alerta. El cep negre, el boletus aèreus, aquest és un bolet molt apreciat. I això és una trufa autòfona i és un bolet bastant raro a Menorca, no és que n'hi hagi gaire. Aquesta trufa, que no és de les més bones, arriba a agafar en els mercats, s'arriba a vendre a 200 euros el quilo. Anem a veure l'enquesta de bolets tòxics. Aquí ens ha posat la amanita muscària, que ha generat moltes contes de fades i llegendes i ja s'atribueixen propietats psicotròpiques. Hi ha els contes de llegendes de xamans, són llegendes que empraven aquest bolet per fer els seus rituals. I era una cosa desagradable perquè els romans feien menjar aquest bolet als esclaus i guardaven l'orina de l'esclau i se la beien perquè el component al·lucinogen es manté a l'orina, en canvi el tòxic no. I per això la farinera borda, que és amanita fal·loides, és mortal, molt present aquests dies a Menorca. Heu de ben conèixer, perquè si una cosa heu de saber són els bolets tòxics. Si els coneixeu bé, segur que no tindreu cap susto. I és una amanita, sempre té les làmines blanques, però això sempre heu de desconfiar de bolets que tinguin anell i làmines blanques, deixeu-los anar tots. La cogoma picada, amanita panterina, un altre de tòxic. El capellet de senyor no m'ho sol passar de 8 centímetres, i és mortal, però és un altre bolet mortal. Gírgola d'Ibera de Meta, aquest és un bolet que és molt present, també l'haureu vist per les marines, i la curiositat com a curiositat és que és bioluminescent. Els vespres ens fa un poc de bioluminescència. Es mata gent, boletus satanes, tot que el nom és bastant indicador del que és, però aquest és més de nom que res. El bolet anissato pudent, si antes han ratllat de xampinyons que n'hi havia que tornaven grocs, això és un xampinyó que quan se rasca el peu o se manipula per aquí damunt, es torna groc. Com dic el nom de cortinarius, és que tenen una cortina. És una cortina que quan neix el bolet protegeix cimeni. Cimeni és la part fèrtil del bolet, que és aquí on tires les espores. Psilocibe és un grup de bolets que són molt psicoactius i avui en dia, quan se fan la prevenció de drogodependències, ja es comença a ratllar de psilocibes, perquè hi ha molts adolescents que ja estan començant a consumir aquests bolets per obtenir... El fet d'anar a cercar un bolet sempre es diu que vagi amb un paner, res de bosses, però per dos motius. Un, perquè va tirant espores i mentre nosaltres anem passejant allò va tirant espores, per tant ens pot afavorir que allò pugui fructificar un lloc on tantes no n'hi havia, que seria també una resposta en allò. I l'altra de la bossa de plàstic és que la bossa de plàstic fermenta tot el que hi ha dins. Vull dir, hi ha bolets que poden néixer i créixer en un dia. N'hi ha alguns que no fets adults, però ja créixer de... Un factor que a vegades es diu i no és l'influència de la lluna, per exemple, però no és per la lluna, perquè hi ha gent del camp que diu si plou en la lluna ve, no sé què, però és per observació empírica, però de debò té una explicació. Quan hi ha una lluna plena, els insectes tenen més activitat si no fa fred i van a posar els ous en els bolets, en els esclats de sang. Hi ha espècies que són més propenses a això. Que passa que el que te trobes, això passa, segurament ens ha passat moltes vegades, que d'una setmana a l'altra tots estan podrits. Nosaltres ens pensem que tenim
els bolets controlats i no els hi tenim en absolut, vull dir, encara s'han de fer molts estudis aquí sobre aquestes coses, però a vegades ens passa que trobem una espècie rara i de sobte desapareix i és que de 5, 6 o 7 anys ens torna a aparèixer. Per què? No ho sé. No sé que un bon cercador seria aquell que quan va a cercar bolets, quan se'n va no se nota que ha passat per allà. No poden estar dins les plantes perquè els bolets no fan fotosíntesi i això és una gran diferència amb les plantes. Tampoc són animals i se'ls va crear un regne propi, que és el regne fungi. I potser si a Menorca cauen 600-700 litres en un any, estan concentrats quasi tots entre el setembre i el gener. Després, nosaltres de regalo.